La transformació de la plaça de la Constitució implicarà que a partir d'aquest 23 de juliol es tallarà el trànsit a la Cruïlla entre els carrers Doctor Reig i Carles Altés durant una o dues setmanes per fer uns treballs de connexió de xarxes d'aigües. Tot i que el carrer Doctor Reig només podrà ser utilitzat per guals i vehicles autoritzats, a més del pas dels vehicles des del carrer Altés cap a l'Avinguda de la Raureda, que tindrà doble direcció, un cop s'hagin enllestit els treballs de connexió de xarxes d'aigües, es procedirà a la reurbanització del carrer Altés, que en uns 10 dies aproximadament quedarà tallat entre els vials 2 de Maig i Doctor Reig, fins al gener de 2014. Així, en aquest tram, es desviarà la circulació fins a l'avinguda de la Roureda. A tot això, a la plaça de la Constitució es posa fi a la fase amb més generació de pols, amb els fonaments i murs de contenció i la col·locació de lloses i vigues prefabricades. L'Ajuntament té previst fer una neteja a fons dels carrers de l'Antor a principis d'agost.